La manifestació de les emocions és necessària per conèixer-nos a nosaltres mateixos. És important educar-les a l'aula. I tu, com et sents? Estic content, però a vegades cansat. Estic trista i a vegades enfadada. Des de Litio hem impulsat l'Agenda Planet per tractar les emocions i reflectir-les a cada pàgina. Quines eines desenvoluparies per treballar les emocions a l'aula? Actualment, hi ha moltes maneres per compartir com ens sentim. Per exemple, l'agenda escolar. Participa del repte i innova.